I ara, per cert, avui tinc aquí els patriarques de la rumba, que els hem de presentar. Ens explicaran, és un grup de rumba que ja dels anys 50 que tocaven, ostres, han estat per tot Europa, han estat acompanyant el Peret, la Ramaya, bueno, amb sí, plena gent. Sí, jo he estat xafardejant al Facebook i sí, ja... Sí. Doncs és un honor tindre'ls aquí i els anem a presentar ja mateix, perquè estem impacients per retrobar-nos amb ells i presentar-los. Tenim aquí el Tito, el tio, no, el tio Joanet, que és... Muy buenas. El tío a la derecha, muy bien. Tenim el tío Rafael. Ya soy yo. Y el tío Paco, que es el chino. Tío Pepe. Tío Pepe. Tío Pepe. Ah, ¿y chino? El chino, sí. El chino. Mote tiene un alias de chino. Sí, alias, ¿eh? Sí, sí, que no falte, ¿eh? Sí, y todos sois tíos. Todos los tíos. Sí. Ah, oye, pues necesitan una mujer. Yo, ¿eh? ¿Ah, sí? Claro, ay, si van por toda Europa. Si van por toda Europa, ellos se ofrecen. Yo me voy. ¿Tú qué haces? ¿Fas coros, bailas o palmas? Lo que sea, lo que sea. Uy, o palmas, y palmas. Sí, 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 sí. Volvemos. A mí me agradamos la rumba, ¿eh? Ah, sí. Ah, pues, ahora, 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 ahora. Contratada, contratada. Bé, doncs ells tornen a, després d'uns anys d'haver estat parats, malauradament falta algun, sembla, perquè éreu dos. Era un grup, quants éreu al principi? Bueno, érem cinc patriarques. Cinc. I érem 10 músics, que portàvem, i en total érem 15 a l'escenari. Déu-n'hi-do. Vam treballar molt perquè vam anar per tota Europa, el 2005 que vam fer el primer disc, sí, sí, i vam anar per tota Europa. Després vam fer un altre, el 2008, i aquest va quedar una miqueta amargat perquè el que passa de les discogràfiques que no ho entens, que et graven un disc, i llavors ningú el sent. No promociona. Ah, exactament. La promoció sent. Exactament. S'han de promocionar. Exactament. I llavors pues, va passar el que va passar, la crisi per descomptat també, i també que va passar que el tio Paló es va morir, pobret, sí. I ara el tio Toni també està malaltet, no pot venir amb nosaltres, però el record... Tio Toni, sí, aquí, una abraçada. Ah, molt, bé, molt bé, que és el palmero de les gafes. Ah. El que anava amb el pare, ah, sí? Que era el mejor palmero del mundo, pues, dit pel rei de la rumba. No, no, a més, jo no m'he mirat d'aquest palmero, perquè aquest senyor sempre se'l veia. Sí, home, sí, sí, el de les gafes. I les gafes d'aquestes dos, i els pantalons de pata elefante. Sí, senyor. Oye, pues un saludo, una abraçada. Senyor, home, ja veuràs com aviat el tenim. Molt bé, que es posi aviat bé, però a portar amb nosaltres. I, bueno, i això que t'estava dient, va passar això, i ara, pues, gràcies a que el Rafael té un fill que toca amb diferents bandes, pues va agafar i va dir, oncle, hi ha un senyor que està molt interessat, un tal Manuel García. És el representant. Que és el representant nostre d'ara, vam entrevistar-nos amb ell i va dir, hombre, esto no se puede estar parado, esto los patriarcas tienen que volver otra vez, tienen que tornar. Claro. I dic, home, pues, home, per nosaltres no quedarà. I ara, pues mira, ell ho ha activat, estem fent promocions amb diferents televisions i amb ràdios, i esperem que per últims d'any tenir fer el disc en català, que és el que volem fer. Bé, doncs, les patriarques de la rumba, que ens cantaran dues cançons, una que és... I a més, farà el disc en català, no? Ara? Sí, sí, farà el disc en català. Ell és l'especialista amb el Garrotins. Ell és de Lleida. Ell és de Lleida. Ell és de Lleida, que va estar a Lleida. Clar, clar. I tu, què? El Garrotins, el Garrotins, ja la vera vida de Sant Juan. Això tothom ho sap. Escolta, per què no feu aquí? Això no estava preparat, eh? Una mica, una mica. A capella. Va, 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 va. Tu, les palmes. Va. Agarrotín, agarrotan de la vela de San Juan. Agarrotín, agarrotan de la vela de San Juan. Vamos. Hola. Si tu fos alcalde, de PP fos un escau, a l'Ajuntament de Mataró, no hi hauria un bar ni un rau. Agarrotín, agarrotan de la vela de San Juan. Agarrotín, agarrotan de la vela de San Juan. Molt bé. Molt bé. Això, aquí es nota, aquí es nota la professionalitat, aquí es nota que on hi ha tables... Això no estava preparat, eh? No, clar que no. Bé, doncs, molt moltes bé. Gràcies per haver estat aquí, que no hem sentit el tio... El tio Chino, el Pepe. El Chino, aquest és de la plaça Espanya, d'Estafrancs. Estafrancs, sí. I aquest és el versionista. Ah, ell, sí? Ell fa versions sempre, amb els dos discos que van fer. Aquest diuen el Chino, si pot saber... De petit. El Chino, com podria dir-ho. No? Sí. Sí. És que té faccions, eh? Sí, sí, i és el fort dels patriarques, eh? Ah, veus? Sí, eh? Fa
Ahí les corbata és una forma de vestir, nosaltres som més clàssics. Sí. No. És que ho veus? Que més hace palmes, hace peces, no? Sí, sí. Palmes i peces. Bueno, perquè les peces, si a part fes palmes, hi ha que preparar. Unes agulletes, les peces aquí, tela. Bé, doncs ara anem a escoltar.